Perquè puc veure els meus amics i aprendre més. Com és el primer dia d'escola? Bueno, una mica dur perquè tornem a la rutina. Què és el que més t'agrada del primer dia? Doncs les ganes que tenim tots i, bueno, els nous professors i tot. Serà molt difícil aquest curs? No. Què porteu a la motxilla? Perquè avui heu hagut de posar-ho tot. Què heu posat a la motxilla? La carpeta, els llibres i les tots. Pesa molt aquesta motxilla? No. No gaire. I creieu que us anirà molt bé aquest curs? Què teniu ganes de fer? Què és el que més us agrada de l'escola? Trobar-nos amb els amics i estudiar. Hola, què tal? Molt bona tarda. Amb il·lusió, nervis i més o menys ganes. Així comencen un nou curs escolar més de 35.000 alumnes terrassencs. Un nou curs que ve marcat per la caiguda d'alumnes a infantil i l'augment a secundària. Aquest matí han començat les classes sense incidents remarcables i amb un dispositiu policial de 125 agents, un 10% més respecte al curs anterior. Veurem com ha anat aquesta tornada al col·le, però també com es va desenvolupar ahir la diada a la nostra ciutat. Com és tradicional, els actes institucionals s'han fet al matí a la plaça 11 de setembre al barri de Paradís i també a la plaça Catalunya. Hi han participat tots els grups excepte Ciutadans, el Partit Popular i la CUP. Sardanes, una cercavila i la tradicional ofrena floral han estat els eixos d'una diada a molts terrassencs pendents de la concentració de Barcelona. 8 autocars han traslladat uns 500 agarencs cap a la capital, d'altres s'han desplaçat en tren i vehicle privat. I en esports veurem la medalla de plata que Sarai Gascón ha aconseguit als Jocs Paralímpics de Rio de Janeiro. La garenca l'ha guanyada aquest diumenge a la nit a la primera de les 4 proves que ha de disputar, els 200 metres estils SM9. Gascón disputarà aquesta nit els 100 metres lliures S9, distància en la qual parteix amb el tercer millor temps de tots els participants. Més de 35.000 estudiants inicien avui el nou curs escolar a la nostra ciutat. Perquè desplaçar-se no sigui un problema, un dispositiu policial amb més de 125 agents vetlla durant tota aquesta setmana per la seguretat i la fluïdesa del trànsit. Les classes han començat sense incidents, però plenes de reivindicacions, especialment a l'escola pública. Després de 2 mesos i mig de vacances, aquest dilluns, més de 35.000 alumnes terrassencs han tornat a l'escola. Comença un curs amb menys nens i nenes a P3, però més estudiants a secundària. El primer dia és sempre la prova de foc per les famílies, però també per al funcionament de la ciutat, sobretot pel que fa a la mobilitat. Perquè desplaçar-se no sigui un problema, un dispositiu policial amb 125 agents vetlla durant tota aquesta setmana per la seguretat i la fluïdesa del trànsit. Les classes han començat a la ciutat amb normalitat i sense incidències. Ho ha comprovat aquest matí, in situ, i com cada any, l'alcalde de Terrassa. Acompanyat de diversos responsables municipals, Jordi Ballart s'ha apropat fins a l'escola Bressol Girabol i l'escola Pere Viver, un dels 6 centres que han perdut un grup de P3. Hem volgut fer també aquesta visita aquí al Pere Viver per expressar d'alguna manera aquesta aposta que fem des del govern municipal per l'educació pública i també per reivindicar un cop més a la Generalitat de Catalunya que no estem d'acord amb que es tanquin línies de P3. Aquesta escola ha sigut una de les afectades pel tancament d'una de les 6 línies de P3 a la ciutat i nosaltres el que evidentment treballarem conjuntament amb la comunitat educativa és per intentar recuperar de cara al curs que ve aquesta línia de P3. Paral·lelament, el govern municipal també reclamarà a la Generalitat la construcció dels equipaments pendents a la ciutat i el seu compromís per fer obres de manteniment i millora als centres més vells.
Pel que fa a la matrícula viva, des de l'Ajuntament destaquen les incidències en l'assignació d'alumnes provocades per problemes del programa informàtic del departament. Hi ha hagut, a més, una gran quantitat de nouvinguts durant el mes d'estiu, al voltant d'uns 150, qual cosa ha fet que això hagi provocat també una manera de com posar aquests alumnes a les diverses escoles amb la incertesa de quan aquests nouvinguts on viuen i a quines escoles els assignes i si hi ha places en aquestes escoles. La majoria d'aquests nous alumnes ja tenen escola i només resten alguns casos que els responsables municipals esperen resoldre aquesta mateixa setmana. Una altra de les novetats del curs està al menjador. CERS és la nova empresa que gestiona el servei a les escoles públiques terrassenques, després de guanyar el concurs i mesos després d'haver estat desestimat el recurs interposat per la Unió Temporal d'Empreses Arcasa Pere Tarrés, un altre dels licitants. El ple va ratificar l'adjudicació a l'octubre amb un intens debat sobre el model d'empresa i també d'alimentació. El govern sempre ha argumentat que l'actual model de menjador escolar és solidari, permet la cohesió social i la qualitat educativa, ja que és igual a tots els col·legis. Val a dir que finalment seran 1.000 beques al 50% en lloc dels 500 al 100% les que CERS finançarà. En tot, l'Ajuntament continuarà estudiant tots els casos necessaris per garantir l'alimentació de tots els alumnes que ho necessitin. El dia 1 de setembre va començar la nova adjudicació, es va fer el traspàs del personal i tot ha anat impoluto en aquest cas, ha anat molt bé. Avui sí que comença el que seria el propi menjador i al migdia veurem com es desenvolupa, que creiem que estarà a través de la comissió de menjadors juntament amb la pròpia empresa. Hi ha hagut un bon treball amb anterioritat que jo crec que permetrà que avui hi hagi un servei correcte. Terrassa ha viscut aquest diumenge la Diada Nacional de Catalunya amb un acte institucional on han participat tots els grups polítics, menys Ciutadans, el PP i la CUP. Els actes han començat amb una ballada de sardanes i han finalitzat amb la tradicional ofrena floral. Molts terrassens, però, estaven pendents dels autocars que els havien de traslladar a Barcelona. Terrassa ha viscut un nou 11 de setembre amb la mirada posada a la concentració de Barcelona i és que molts terrassencs no han assistit als actes oficials de la ciutat per arribar a temps a la concentració de la capital catalana. De fet, algunes persones a la plaça han destacat que estaven més buida que altres anys. A les 11 han començat els actes oficials a la plaça de l'11 de setembre amb una ballada de sardanes a càrrec de la Cobla Ciutat de Terrassa. Cap a 11:45 a la plaça de Catalunya, la banda de música de Terrassa ha donat el tret de sortida a un concert que ha acabat cap a 12:45, quan des de la mateixa plaça de Catalunya s'ha iniciat la cercavila amb les autoritats encapçalades pel Drac de Terrassa fins a la plaça 11 de setembre. Evidentment, doncs, el tema nacional hem de trobar una solució democràtica i dialogada, però no hem de deixar de banda els problemes del dia a dia de la ciutadania, que passen per totes les qüestions socials, perquè hi hagi una educació i una sanitat pública, per combatre l'atur, les desigualtats, i evidentment també el que aspirem és a un país que sigui net i que sigui lliure de corrupció. Crec que també, tenint en compte els aconteixements que han passat en els últims anys, també hem de reivindicar que el nou país tingui en compte aquestes qüestions. Quan parlem també d'una nova Catalunya, estem parlant d'això, una nova Catalunya, vull dir, en unes diferents, segurament, relacions en el conjunt de l'Estat, també en la comunitat europea, però també una nova Catalunya que reivindica i vol ser més justa, més rica també, però sobretot que sigui molt més justa de la que tenim ara. Estem en moments excepcionals, en moments en què hi ha un ambient de canvi, de demanda i de construcció de canvi, per tant una diada que més enllà de l'acte de celebració que significa cada any en aquest context, doncs significa més que mai, i jo crec que és un posicionament molt compartit per molta població de Catalunya, de reivindicació, de recuperació de llibertats i de sobiranies per poder exercir un futur tal com desitgem. Jo crec que avui quedarà clar i demostrat també a Terrassa i també aquesta tarda a Barcelona que la gent està per seguir, per apostar, per empènyer, per sortir al carrer d'una forma pacífica, alegre i combativa per seguir avançant en el que ha de ser la construcció de la República Catalana. Diada, doncs, amb molta il·lusió i una reivindicació més, un any més. Jo penso que cada vegada li estem donant més el cop de tuerca per arribar a l'objectiu comú i final, que és la nostra independència. Jo penso i espero que sigui l'última diada que fem sense ser un estat independent.
Pocs minuts després de la una ha començat l'ofrena floral a la mateixa plaça davant el monument dedicat a la Diada. Ciutadans, el Partit Popular i la CUP no han participat de l'ofrena. En el moment dels discursos, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha parlat de la recuperació de drets perduts en els últims anys, alliberar el país de la corrupció i que Catalunya sigui un exemple de justícia social. Els actes han acabat amb l'himne nacional de Catalunya i amb crits d'independència per part d'alguns dels assistents. I mentre la plaça 11 de setembre acollia els actes institucionals de la Diada, a la plaça del Doré es preparaven i anaven sortint els 8 autocars des de Terrassa cap a Barcelona per traslladar uns 500 agarencs perquè formessin part de les 800.000 persones que s'han manifestat per la Diada en un dels 5 punts programats: Barcelona, Tarragona, Lleida, Salt i Berga. Terrassa hi ha col·laborat amb milers de persones que han desbordat el tram 38 a Barcelona. Els qui també hi han ajudat han estat els Minyons i els Castellers de Terrassa. Tot i que a Terrassa li corresponia el tram 38, aquest va quedar desbordat de gent ja fa dies i les inscripcions es feien pel tram 39. Igualment, l'Assemblea Nacional Catalana recomanava als terrassens que anessin a Tarragona o a Lleida. Als autocars se'ls hi ha de sumar els trens de Rodalies i de Ferrocarrils de la Generalitat, que van incrementar els combois per donar sortida a la demanda de desplaçaments cap a Barcelona. Esquerra Republicana ha assistit als actes institucionals de l'11 de setembre, però no ha fet l'ofrena floral com la resta de formacions polítiques, ja que l'ha fet unes hores abans. A les 10 del matí, una representació del Partit Independentista ha anat fins a la plaça 11 de setembre per fer una ofrena floral a l'escultura commemorativa de la Diada. El motiu és que els republicans havien demanat que els actes institucionals s'avancessin al matí perquè les persones que haguessin d'anar a la manifestació de Barcelona tinguessin temps per fer-ho. Com que no es va fer el canvi i els actes institucionals es van mantenir entre les 11 i la 1 del migdia, Esquerra ha fet aquest avançament d'ofrena floral. Malgrat que la majoria de militants d'Esquerra havien marxat ja a Barcelona, una representació del partit, amb els regidors Isaac Albert i Carme Labòria, s'han quedat als actes institucionals. A l'acte del matí, el president d'Esquerra Republicana a Terrassa, Carles Caballero, ha dirigit unes paraules als assistents, on, entre altres, ha remarcat que l'Estat espanyol vol guanyar el conflicte democràtic amb Catalunya per esgotament. Després ha fet l'ofrena floral i han acabat cantant a capella els Segadors. Parlem ara de l'activitat solidària que ha organitzat Cerclamont per recaptar fons per la investigació contra la histiocitosi. Els joves empresaris de la SACOT han omplert la plaça Vella d'inflables durant tot el dissabte. La resposta ciutadana ha estat molt bona. Cerclamont, la comissió solidària del Cercle SECOT de Joves Empresaris, ha organitzat un dia d'inflables a la plaça Vella per recollir diners per ajudar a la investigació de la histiocitosi, un tipus de càncer infantil. Es tracta de la segona edició de Salta. L'organització explica que un dels seus valors principals és ajudar els terrassencs. Intentem buscar sinergies per arribar a fer accions solidàries, sobretot de l'entorn que més proper, ja que bueno, no podem arribar gaire lluny, però on podem arribar doncs és on fiquem l'acollida. No? Les famílies paguen 5 euros per cada braçalet que dona dret al nen. Ha pujat 3 vegades a qualsevol dels 5 inflables instal·lats a la plaça Vella. L'organització ha confessat que han estat desbordats a primera hora del matí davant les cues que hi havia. Per altra banda, membres de l'associació Todos contra la Histiocitosis han acompanyat Cerclamont amb la venda de material de l'entitat per recaptar més fons per la investigació de la malaltia que es fa a l'Hospital Sant Joan de Déu. Ens vam conèixer amb aquesta associació i cada any, cada acció que fem, busquem una actuació on ficar aquesta col·laboració. Llavors vam pensar que era adient fer-ho perquè és un càncer que està en un procés molt evolucionat i pot tenir cura en poc temps. En unes setmanes, Cerclamont també farà la quarta edició del torneig de pàdel solidari. A les 3 edicions anteriors, l'ajuda es va destinar al rebost i enguany encara no s'ha decidit quina causa es beneficiarà de l'esdeveniment solidari. Sara Gascón ja té la seva primera medalla als Jocs Paralímpics de Rio. La garenca ho ha aconseguit aquest diumenge a la nit a la primera de les 4 proves que ha de disputar, els 200 metres estils SM9. La nedadora del Club Natació Terrassa, que arribava a la final amb el tercer millor temps de les sèries classificatòries, ha anat de menys a més durant la prova. Pels primers 50 metres, els de Papallona ha passat en segona posició.
per darrere de la també catalana Núria Marquès. Però la terrassenca ha caigut al sisè lloc quan li ha tocat fer els següents 50 metres d'esquena. Ha estat en els últims 100 metres quan Gascon ha anat remuntant posicions. Quan ha acabat el tram de braça ha passat en cinquena posició, però ha estat en els últims 50 metres quan ha donat tot i ha anat superant adversaris fins a acabar segona amb un temps de 2 minuts, 35 segons i 84 centèsimes, establint un nou rècord d'Espanya i quedant-se a només dues dècimes de l'or que ha aconseguit la xinesa Lin Ping. Gascon disputarà aquesta nit els 100 metres lliures S9, distància en la qual parteix amb el tercer millor temps de tots els participants. I comencem ja repassant la jornada futbolística. Primera derrota del Terrassa aquesta temporada. Els agarencs han perdut davant el Granollers per 1-0. Una mala notícia per a l'equip de Toni Rodríguez, que a més ha d'afegir la lesió del capità, Cristian. El Terrassa ha sumat aquest diumenge la primera derrota a la Lliga. Els de Toni Rodríguez no han pogut prorrogar la ratxa de victòries que portaven en les dues darreres jornades i han caigut per 1-0 amb el Granollers. A més, el capità Cristian s'ha hagut de retirar lesionat i s'afegeix a la llarga llista de baixes. Els agarencs han fet un partit molt seriós en la primera meitat. Coneixedors de l'experiència de la temporada passada han dut la iniciativa, però el seu domini no s'ha transformat en gols. Raúl Torres i Raillo han tingut les millors ocasions, mentre que Àlex, pel Granollers, ha provat de sorprendre Ortega des de molt lluny. A la represa tot ha canviat. Els locals han fet un pas endavant i el Terrassa ha tingut més dificultats per desenvolupar el seu joc. A la sortida d'un córner, Roland Garros s'ha avançat a la defensa carenca per fer el gol de la victòria en el minut 59. L'1-0 ha donat força a un Granollers que ha tingut en les botes de Riqui l'acció més clara per fer el segon, però Ortega ha desviat el seu xut. Raillo també l'ha tingut per al Terrassa, però no s'ha hagut rematar entre els tres pals. Manca d'efectivitat, manca d'intensitat, manca de solidesa defensiva i ells està clar que han tingut la seva i l'han fet. Sempre que perds és una cura d'humilitat quan tu et penses que ets superior als rivals, això està clar. O sigui, tu penses que en de Granollers, que no havia guanyat, ja havíem avisat que era un equip que segur que aquí era el segon partit que jugava a casa i havia d'intentar guanyar el partit fos com fos. Ells han utilitzat les seves armes, nosaltres no hem sabut contrarrestar-les. Està clar que amb aquesta tercera divisió qualsevol pot guanyar qualsevol. Amb aquesta derrota, el Terrassa surt dels llocs de play-off d'ascens i baixa fins a la cinquena posició amb 7 punts. Diumenge els agarencs tindran de nou un partit molt exigent contra el segon, el Palamós, que visita l'Olímpic. Espai Gedar acull fins a finals de mes una exposició de Teresa Gironès. L'artista va perdre la vida la setmana passada mentre muntava una altra exposició. La mostra és una visió satírica de l'evolució humana on combina la ceràmica, la fotografia, el fotomuntatge i és un bon reflex del caràcter de l'artista. La inauguració de l'exposició de la Teresa Gironès, que acull la galeria Espai Gedar de Terrassa, ha servit com a homenatge per l'artista, ja que la setmana passada va morir després de patir un accident mentre muntava una altra exposició. Més d'una vintena de persones han assistit a l'acte i han escoltat les paraules del regidor de Cultura, Jordi Flores, i de la responsable de la galeria, Susana Gibert. L'exposició de Gironès és una visió satírica de l'evolució humana on combina la ceràmica, la fotografia, el fotomuntatge i és un bon reflex del caràcter de l'autora. La Teresa era una persona molt enèrgica, era explosiva, plena de creativitat. Quan ja estava fent un tema ja estava pensant quin era el següent, que ens ho va comentar nosaltres aquí, que la propera que volia fer era el tema del Frankenstein, que encara no havia fet res i que era un tema que cada vegada trobava que hi havia més coses per descobrir d'ell. La idea original va sorgir després que la Teresa Gironès fes un viatge a Sri Lanka. Allà va observar com els macacos que hi viuen sempre es barallen pels cocos que tenien els seus companys, malgrat que en tenien centenars a la seva disposició. Aquesta idea va acabar desembocant en la creació de diferents peces escultòriques amb un punt irònic, com aquest quadrumano politica ludum. Segons havia destacat en diferents ocasions en els darrers temps, el seu objecte d'observació i artístic era l'ésser humà. L'exposició es podrà veure fins al 29 de setembre i forma part dels circuits ceràmics que s'inclouen dins el 47è Congrés i Assemblea General de l'Acadèmia Internacional de la Ceràmica. Teresa Gironès
va ser professora de l'Escola Oficial de Disseny Llotja i fundadora de l'Associació de Ceramistes de Catalunya. En els seus 40 anys de professió va fer més de 200 exposicions a tot el món. També era membre actiu de l'Acadèmia Internacional de Ceràmica i la Generalitat va atorgar-li el reconeixement de mestre artesà ceramista. Ens acomiadem amb la que és, sens dubte, la imatge del dia. La tornada a l'escola de 35.000 alumnes a Terrassa i 1,5 milió a tot Catalunya. Amb aquest inici de curs els deixem. Més notícies al terrassadigital.cat, als butlletins horaris de la ràdio municipal i a partir de les 8 del vespre aquí a Canal Terrassa. Fins després, que vagi molt bé.